Hola, bienvenidos a mi canal de Bibliotecnia. Estamos en un nuevo vídeo y este es un vídeo diferente pero bastante especial. Hoy vamos a hacer un vídeo que no hemos hecho hasta ahora en el canal, un tipo de vídeo que vendría a ser una entrevista documental sobre el drag que tenemos aquí, el drag El Tallot, que es uno del Vendrell, por donde yo vivo, y bueno, básicamente he entrado este año y me parecía muy interesante hacer una entrevista documental sobre el drag. Espero que os guste mucho. Comentaros que la entrevista será en catalán. Si tenéis cualquier duda, intentaré poner subtítulos y si veis que no los pongo, me lo comentáis por comentarios y yo resuelvo todas las dudas. Y bueno, vamos con el vídeo. Bones, jo sóc el Gerard Vives, sóc el president del Tallot, d'aquest drac que veieu aquí darrere meu, des de fa 3 anys o 4, ja no ho recordo, i d'alguna manera sóc la persona, juntament amb el meu equip, sóc la persona que tira del carro de l'entitat i de la bèstia. La història del drac és una molt bona pregunta perquè té una mica de llegenda, podríem dir. El Tallot sempre s'ha dit que és una bèstia una miqueta, podríem dir, indefinida, perquè no ha estat mai gaire clar què era, però el Tallot, segons la seva història, és un gos diabòlic que, segons explica la història fantàstica, el seu amo, que vivia al bosc perquè va ser repudiat per la gent del poble on vivia, quan va morir, el Tallot, que era el seu gos, va decidir menjar-se'l una miqueta per supervivència, i llavors va ser quan va començar la transformació o la mutació del Tallot en gos diabòlic, i es va dedicar a anar al poble a menjar-se a tota la gent que havia tingut mals tractes o problemes amb el seu amo, i que ara no es pot apreciar perquè són elements que ha anat perdent, però temps enrere el Tallot tenia cossos que li sortien del llom i de les costelles que representaven tots els cossos que s'havia anat menjant, i encara es pot veure amb el Chico Martini, que és l'únic cos, l'únic cap que de moment encara es conserva. I després, pel que fa a la història més real de com va sorgir l'entitat i la colla i el drac, eren un grup d'amics d'aquí Vendrell de tota la vida, que feien moltes coses junts durant l'any, feien les festes dels barris, feien el Carnestoltes, la festa de la bicicleta i altres, i per festa major cadascú se separava en diferents grups, uns anaven amb els Diables, l'altre amb la Mulassa, que és un altre drac, i amb altres, i llavors va sorgir la idea de dir, coi, durant tot l'any fem coses junts, per què no per la festa major ens ajuntem i fem un drac? I aquí va sorgir la història. Una miqueta, i en mèrit seu, cal destacar que no tenien experiència amb el treball de la fibra, ni del ferro, ni de res, diguéssim, va ser fruit de la experiència, simplement eren 4 amics que volien fer un drac, i per això van trigar 2 anys en fer-lo, però van aconseguir fer això, tenint experiència nul·la. Per tant, en aquest sentit, jo crec que va quedar prou digne. Clar, perquè el drac com està fet, el drac? El drac està fet de ferro i fibra de vidre, que és els materials que comunament s'utilitzen en la construcció de bèsties de foc. El que passa és que aquests materials, tot i que siguin els habitualment fets servir, sí que tenen una manera de treballar i requereixen d'una experiència, perquè tenen un assecatge, tenen un tractament, una manera de treballar que les persones que van fer el Tallot en aquest cas potser no tenien tanta experiència. Llavors van passar per diversos problemes, diverses dificultats, fins a aconseguir la forma final del Tallot, que no és aquesta, perquè originalment, com dèiem, tenia tots els cossos que li sortien del llom i no tenia les potes, però tot i així és això. Jo crec que va quedar una bèstia molt digna, i tot i que és una bèstia relativament petita, té 18 punts de foc, que això també cal destacar, que tot i ser una bèstia petita, el foc que llença la quantitat de foc és bastant important. Per fer una miqueta de context, dintre del món del foc, els dracs
sí que tenen una miqueta més de varietat, com podria ser respecte a un ball de diables o un grup de diables o de dimonis, pel simple fet que és una bèstia i llavors no és el mateix portar un determinat coet amb una cosa que és de cartró a portar-ho tu amb una massa. Llavors sí que hi ha una miqueta més de varietat, però bàsicament per fer una miqueta quines són els coets bàsics, o per la gent que potser no estigui tan pisada, quins són allò el més essencial dintre d'un grup de foc i dintre d'un drac. Primer de tot tenim les carretilles, com podria ser aquesta, que això també és característic i molt utilitzat pel que serien els diables. Seria com el coet més antic, com el primer element de pirotècnia que es va inventar, que va sorgir, que bàsicament és un fragment de titani que fa una flama i després al final fa un tro, que seria un esclafit, diguéssim. En aquest cas aquesta no em porta, però seria igual, seria la mateixa estructura. Això és una carretilla de titani, que és el que tots hem vist en qualsevol correfoc, i portaria una anella per col·locar-ho amb la varilla, amb el punt de foc, en aquest cas no la porta. Després, que normalment això també és una altra carretilla, però és una supercarretilla que es diu que té més durada, és a dir, l'efecte que et fa és més llarg, i en aquest cas és carretilla vermella, que es caracteritza amb el caputxó de color vermell. Seria com una altra carretilla, però més llarga, que l'efecte que et fa és diferent, que això també et permet jugar a l'hora de muntar les enceses i tal. Això serien els elements bàsics això seria el que és comú, diguéssim, amb el tema dels dracs i amb el tema dels diables. Després, amb un drac es poden fer servir altres coses com són els sortidors, que és una carretilla més gran, més gruixuda i de més llargada, i que llavors això et permet que els efectes siguin molt diferents. Pots fer un titani també, que és una espurna, diguéssim, normal, però pots fer colors, pots fer vermells, pots fer blaus, pots fer grocs, pots fer el que vulguis, i després la durada és més, i la flama que et fa, pel fet de tenir més calibre, és com una pistola. Doncs encara és més llarga i té més durada. Per posar un exemple, aquí tenim un sortidor Llorenç, que també és un coet bastant utilitzat, sobretot aquí a Catalunya, que com veieu, si fem la comparació del que seria una carretilla i el que seria un sortidor, doncs la diferència és més que òbvia. I aquí dintre hi ha diferents efectes. En aquest cas només seria la flama i el tro, i aquí pots tenir un tros de flama, un tros de flama blanca, un tros de flama de color i un tro que també peta més fort, és més gran, diguéssim. I després, que això sí que la majoria de vegades no s'utilitza molt dels diables, però sí que s'utilitza amb els dracs, és el tema dels volcanets o els coets aeris que es diuen, que són els que fan un efecte com si fos un castell de focs. És a dir, que des d'aquí dintre surt una bola de foc que puja cap amunt al cel i fa un efecte com una palmera o el que sigui, diguéssim, com un castell de focs, diguéssim, que és una mica més perillós, s'ha d'anar una miqueta al tanto, sobretot a l'hora de ballar el drac, en el nostre cas, que estigui recte perquè no apunti a la gent, però també és un efecte visual molt bonic. Si fem comptes del que és la nostra cercavila de foc del Vendrell per la festa major el dia 26, que és la més llarga de Catalunya, que estaríem parlant d'unes 15-16 enceses, i després tota la resta de temporada, la resta de sortides, que normalment acostumen a ser o plantades de 2 o 3 enceses o correfocs de 5 o 6, estaríem parlant que al llarg de l'any acostumen a ser uns entre 1.800 i 2.500 euros, diguéssim, amb pirotècnia. Hi ha vegades, com per exemple enguany, que ha estat l'aniversari, que ens hem gastat una mica més, perquè volíem lluir una miqueta més, però pel voltant dels 2.000 euros és el que ens gastaríem normalment. I de cara al material pirotècnic, ha canviat en quant al temps, a millor, a pitjor? Com ha canviat? Doncs sí, o sigui,
és clar que ha canviat moltíssim fins al punt que s'ha convertit en realment una cosa d'especialitat i que necessites una persona, com nosaltres tenim a 2 o 3 persones en el cas del Tallot, especialitzades únicament en el tema de la pirotècnia. El Tallot té 25 anys. Fa 25 anys tot era molt més simple i molt més rudimentari i bàsicament en la pirotècnia que existia hi havia una pirotècnia o 2 a Catalunya i es tiraven carretilles i sortidor titani, el que es deia el famós gavatxo o sortidor francès o portuguès, que era el mateix però amb xiulador, que era titani, és a dir, una flama de foc i un tro final. Ja està, això era l'únic que es podia, que existia en aquell moment. Des de llavors fins ara, doncs arriba un punt que realment és això, t'arriben els catàlegs. Per començar que hi ha moltes més pirotècnies i cada pirotècnia té coses que són comunes, però després té coses que són una especialitat de cada pirotècnia. T'arriben els catàlegs i acostuma a haver-hi a cada catàleg de cada pirotècnia unes 1.000 o 2.000 referències, que cada coet et fa una cosa diferent. Per això dic que ha canviat moltíssim, ha canviat cap a bé, perquè jo crec que això et permet, de cara a ser un drac, això et permet agafar una determinada pirotècnia i identificar-te i que et doni identitat, no només la fisonomia del drac, sinó la pirotècnia que tires, que et doni una raó de ser també. Però sí que és veritat que és molt més difícil muntar enceses, perquè hi ha tantes referències que ja no és agafo això i ja està, sinó que realment necessites un estudi de mercat, de dir, farem això, agafarem això, aquest efecte em permetrà fer això, altre, i tal. Clar, ha canviat de cara positivament, de cara a varietat, però de cara a preus, com ho veus? Clar, jo crec que és una conseqüència una mica lògica. Ha canviat molt la varietat, hi ha més efectes, més diversos, de més durada i que et permeten fer més coses i això es va incrementat amb el preu. Creus que la pandèmia ha afectat molt de cara als preus o sí, ha sigut més, sobretot per la varietat que hi ha ara? Bueno, no és que cregui que hagi afectat la pandèmia, és que és un fet. S'han augmentat els preus de la pirotècnia en un 21%. Totes les pirotècnies han pujat preus. Crisi de subministres, ERTOs, acomiadaments de gent... Si tot s'ha encarit, la pirotècnia, que en certa manera no és un bé de primera necessitat, encara s'ha encarit més, i a part són coses que normalment els materials venen de fora, és un producte manufacturat, és a dir, no ho fa una màquina, ho ha de fer una persona, i tot això s'encareix el preu. No em sembla malament, diguéssim. Òbviament s'han de gastar més diners, però ho entenc de cara a les pirotècnies. El Tallot majoritàriament es subvenciona a través del consistori municipal de l'Ajuntament del Vendrell, que és qui aporta la quantitat de diners majoritària per nosaltres d'alguna manera subsistir. Sí que ens diuen molt que no hem de dependre de la subvenció de l'Ajuntament, però al final jo ho dic, jo gestiono el Tallot des de fa uns quants anys i és com una empresa, amb la diferència que no genera benefici, només genera gast, perquè no ens hi guanyem la vida amb això, ho fem de manera altruista i gastem coets i gastem en pirotècnia i en altres coses, no? En timbals i percussió i coses d'aquestes, i s'ha de mirar com es gestiona. I òbviament sí que tenim ingressos, no? De la venda de marxandatge, de les quotes de socis i tal, però no és suficient, o nosaltres no hem sabut trobar la fórmula per no dependre de l'Ajuntament. Així que en aquest cas, qui és el mecenes de tot això és l'Ajuntament del Vendrell. Nosaltres treballem principalment amb 2 pirotècnies o 3, tradicionalment. Sí que a vegades vas provant coses que tenen altres pirotècnies, però bàsicament treballem amb Estalella, que és una pirotècnia d'aquí de Rodonyà, que seria com la pirotècnia de casa, i l'Europla. L'Europla és una pirotècnia que és valenciana, que ve de lluny, però
nosaltres hem provat moltes coses seves, sobretot el tema del color. Nosaltres considerem que és la pirotècnia que millor aconsegueix els colors ara mateix, o de les millors, sobretot el blau, que és un color molt difícil d'aconseguir, o el púrpura, que és una barreja de blau i vermell, és qui ho aconsegueix millor. Principalment aquestes dues, i després doncs anem provant altres pirotècnies, agafem de cada casa una cosa, com per exemple de la pirotècnia catalana, de la pirotècnia igual, de la Garcia, però bàsicament serien aquestes 2, 3. La llei del foc va ser una miqueta la que va marcar el canvi dintre del món de la cultura popular i del món del foc i de la pirotècnia. Va ser la que va marcar el canvi cap allà al 2010, 2011, 2012, no sé la data exacta, però va ser una llei europea, o sigui, que venia de dalt, no venia a nivell estatal, sinó que venia de la Unió Europea, que d'alguna manera intentava regular tot el que era el tema correfocs, falles i de més. Ara que ja portem uns quants anys, jo era molt petit quan es va implementar la llei del foc, però ara que portem uns quants anys amb la llei del foc i podem fer una petita valoració, jo crec que està mal aplicada, en el sentit que l'únic que ha canviat és el tema dels tràmits burocràtics. Has de fer papers per tot, però no serveixen per res, perquè se segueix fent una miqueta el mateix. Sí que tots hem creat consciència amb el tema de les formacions i amb el tema de les assegurances i tal, però si el món de la pirotècnia ha canviat en matèria de seguretat ha sigut per les persones que estem dins, no perquè hi hagi una llei que hagi vetllat per això, perquè la llei només va posar traves a nivell burocràtic, a nivell de papers, simplement. Però sí que ha servit per crear una miqueta de consciència, però l'hem creat les persones i les entitats. La llei i, diguéssim, l'administració no ha fet res, perquè, sempre ho dic, tu et vas a barallar amb un ajuntament, amb una diputació, amb una Generalitat, per X tema, de demanar una subvenció o de muntar segons quin acte, i no en tenen ni idea, no saben el que és un coet. Falta molta pedagogia en aquest sentit. I aquí és una miqueta on està el problema. Sí que tenen una llei del foc, però no saben per què serveix, no saben per què funciona, quin és el motiu de que hi hagi una llei del foc. Clar, en el cas català, jo crec que la pirotècnia i els coets no només formen part de la cultura popular, sinó que en certa manera li donen raó de ser. En altres territoris tenen altres elements de cultura popular que són molt potents, però en el cas català i valencià la pirotècnia és, diguéssim, imprescindible o hegemònic dins de la cultura popular. En qualsevol festa es fa un castell de focs o es fa un correfoc, en qualsevol poble de Catalunya que vagis. Sí que hi ha diverses variacions, com per exemple el tema del Pirineu, hi ha la Patum de Berga, però també en el cas de l'Alt Pirineu hi ha el tema de les fogueres i de la baixada de les fogueres. Llavors, tot el que seria Catalunya central i la costa hi ha el tema més dels correfocs i de les cercaviles de foc i tal, però sempre hi ha foc, sempre hi ha foc. A tot Catalunya, a València és més el tema de les falles i les mascletes i tot això, però és la nostra essència, és la nostra essència. Llavors, a vegades hi ha casos com, i no gaire lluny, aquí a Calafell, que van fer com una llei del tema del soroll dels coets i tal, que jo entenc, no?, quins són els raonaments en contra, no?, el tema dels gossos, el tema de les persones amb autisme i tal, però hem de tenir clara una cosa, que és la nostra essència. I si limitem la pirotècnia i limitem el foc, deixarem de ser com a país i com a nació. Llavors s'ha de trobar un equilibri, s'ha de trobar un punt mig. A veure, de cara a Muntó encesa del Tallot, primer de tot demanar disculpes perquè ens ha estat molt guarro, està molt brut, i això és perquè venim de festa major, hem acabat la temporada, l'aniversari que vam fer el dia 20 d'agost,
i m'ha donat temps de netejar-lo i sempre acaba patint i acaba tenint cremades i acaba quedant molt brut. Però de cara a muntar una encesa del tallot, primer de tot és important distingir el que serien les tres zones d'encendre, que seria llum, cap i Chico Martini. Tot es forma com una encesa, tot es munta per ser una encesa conjunta, però a l'hora de muntar els diferents efectes es diferencien aquestes tres zones. Normalment amb una encesa de lluïment el que es fa és el llum, un color, que pot ser blau, pot ser taronja, pot ser el que sigui, i com veieu aquí tenim els punts doblats, tenim aquests i aquests punts que estan doblats. Llavors el que s'acostuma a fer és a les varilles que van cap enfora es fica un color i a les que van cap amunt es fica un altre, o pots ficar tot junt o pots fer que primer s'encengui aquest i després s'encengui aquest, depèn, pots jugar de diversa manera. Però normalment el que és el llum és un color, normalment. Després tenim els ombros, que com veieu aquí té aquest suport amb aquesta petita cassoleta, que aquí és on es posen sempre els aeris, els volcanets que dèiem abans, que és un coet que fa com un castell de focs. Llavors necessiten un suport perquè quan detonen necessiten una miqueta de base perquè si no doblegarien les varilles. Després tenim aquest punt del coll, que aquest es pot unir, diguéssim, amb la resta del llum o es pot fer anar amb aquest del nas, diguéssim. Si aquí teníem un color, per diferenciar-ho, aquí acostumem a posar un sortidor d'un altre color perquè es vegi una diferència entre el que és el cap, el morro, i el que és el llum. I després aquí la boca, igual, aquí s'acostuma a posar un sortidor també del mateix color que el nas i que l'ombro, per fer una miqueta de cresta, una miqueta de continuïtat, i després aquí tenim aquestes pinces que el que s'hi posa és una carretilla. Que aquí també jugues amb trencar el que seria la línia del foc. El tallot va cap amunt, però aquest foc, aquest coet va cap a baix i llavors et crea un efecte com si estigués escopint foc. I després també, per trencar amb la verticalitat també, si els punts de foc van cap amunt, aquí el Chico Martini, que seria el cap d'aquest noi tan maco, se li posa carretilla en horitzontal perquè giri i també trencar amb aquesta verticalitat. I això bàsicament seria una encesa del tallot. Jo crec que sí que pot arribar a generar benefici primer perquè és un món molt inexplorat en el sentit audiovisual i dintre de les noves tecnologies. Sí que la gent que ja estem posat, no? Tenim molt al cap o tenim una concepció potser àmplia del que seria el món de la pirotècnia, però dintre de les xarxes socials i això la gent no en sap. I crec que pot generar benefici perquè és un terreny inexplorat, però a part és necessari per una miqueta del que dèiem abans de la pedagogia que fa falta a nivell social del tema de la pirotècnia i això. Llavors, si hi ha una persona que hi creu i té el suficient valor com per dir jo vaig a fer, no sé, un canal de YouTube, una pàgina d'Instagram, un blog o el que sigui, dedicat a la pirotècnia i es dediqui a crear consciència del tipus de pirotècnia, de quina és la tradició o quin és tot el significat que hi ha darrere o tota la història que hi ha darrere del món de la pirotècnia. Jo crec que no només tindrà èxit, sinó que serà recolzat a nivell institucional perquè falta molta feina a fer. I la gent que porta molts anys sí, però sobretot la gent jove, potser amb el món digital, potser la pirotècnia ja és una cosa que no crida tant l'atenció i s'ha de fer molta feina en aquest sentit. Jo crec que és necessari d'alguna manera perpetuar el que és la nostra cultura popular. Així que sí. Jo crec que és necessari. I bueno, fins aquí l'entrevista. Si vols dir alguna cosa per acomiadar-te. No res, que moltes gràcies per confiar en el tallot, per fer aquesta primera sèrie documental pel canal del tema de la piro i m'agradaria dar-se un missatge amb els teus seguidors de David Pirotècnia que el seguiu i l'apoyeu a muerte perquè és un tio que en sap un munt, que té moltes ganes i que si el seguiu farà coses molt grans, de veritat. Vale? Feu-ho per mi.
Moltes gràcies. Salut.